Hola, benvinguts i benvingudes a aquest nou projecte que encetem amb aquesta partida. Veurem si està maleïda perquè portem estona aquí connectant i desconnectant. Benvinguts a un trosset de casa meva on anirem fent experiments i partidetes amb companys i coneguts d'altres canals i amics, molts amics. I aquesta colla ja els coneixeu, són la colla d'Strat i de Ravenloft, de golfes de rol, que ens hem animat. Els he proposat un one shot. Intentaré que sigui un one shot. I ja veurem què fan ells. Que l'he titulat L'ombra de Marcòvia. A veure, el que esteu veient aquí és una partida que en el fons serà descobrir un capítol de la maledicció d'Strat que tota aquesta colla no van arribar a jugar, però que ara s'ha posat molt en boca de la gent perquè en certa sèrie molt famosa ha sortit un personatge, una tal Marcòvia, que se n'ha parlat. Com que no el coneixíem i pensava que igual hi havia gent que li quedava... Bueno, més ben dit, que una manera de descobrir-ho sense haver-te d'empassar una campanya de 40 o 50 capítols doncs era mirar un petit one-shot que t'introdueix a què és el món de la maledicció d'Strat, de Barovia, i concretament a Krezk, que és on hi ha Marcòvia. Aviso, per això, que aquesta famosa sèrie, que és Stranger Things, i a partir d'aquí, alerta spoilers, aviso que ells fan homebrew. Què vol dir? Que hi ha coses que les fan bastant per la patilla, apareixen coses, no avançaré, que no són així en partida. El que veureu aquí és Marcòvia i Krezk tal com era originalment en la campanya de la maledicció d'Strat. Però fem bé les coses i primer presentem a la colla que tenim per aquí. Bona nit, Joan. Hola, bona nit. Molt content d'estar aquí. Veureu que tots canvien de personatge, ara ho direm. O sigui que anirem dient adeu a en Zoc i a tota aquesta colla. Bona nit, Roger. Hola, bona nit. Molt content també. Bona nit, Amadeu. Hola, bona nit. Bona nit, Montse. Bona nit. Aquests Stranger Things no tenen ni idea. O sigui, havíem de venir nosaltres a explicar-los, la veritat. Com es fan les coses i com són en realitat. I bona nit, Jordi. Bona nit. Va, doncs merci per ser aquí. Digues. Anava a dir que amb això del canvi de noms haurem d'apuntar els cops que ens equivoquem entre uns i altres. Sí. Perquè aquí el que passarà serà el següent. Molt efusivament que volia anar a Krezk i que finalment anirem a Krezk. Llàstima per això que hi hauràs d'anar amb l'Ander, no amb un altre. Val, el que veureu, el que proposo aquí és un spin-off. Què vol dir? Aquests 5 d'aquí seran una party que ara quan comencem un grup, que ara quan comencem la partida es presentaran, que entraran a Barovia, el regne d'Strat, mentre, paral·lelament, hi ha un altre grup d'aventurers portats per aquesta colla que en aquells moments estan a Ravenloft. D'acord? Per tant, com a bon spin-off, pot ser que es trobin coses toquetejades per al grup anterior i que hi haguin hagut canvis. No molts, però poden ser. Un tigre lliure. Sí. Veig que comencen a sortir coses. Totes aquestes referències les trobareu a les partides de golfes de rol de la maledicció d'Strat i de Ravenloft. I jo crec que ho he explicat una mica això, no ens deixem massa res. Anem a començar aquest capitolillo. Poso la intro i ens hi posem, vale? Molt bé. Doncs vinga, som-hi.
podria ser. Heu trobat un racó en el bosc on dormir. Fa dies que busqueu un mall que el vostre patró, en Rulgrak, us ha demanat a canvi dels seus favors i dels poders que ara mateix posseiu. La marxa ha estat tranquil·la. Ha estat un dia de travessa, a través de camps, prats, boscos. Un dia agradable d'acampada i caminada. Us imagino a tots arraulits al costat d'un d'un foc ja agonitzant, a altes hores de la matinada. I com en cada nit, Rulgrak es dedica a passejar-se pels vostres somnis, tenyint-los i enverinant-los de malsons, d'allò més profund i secret del qual ell s'alimenta. Veiem 5 personatges. El primer que veiem és Ladran Cianodel. Joan, com t'imagines Ladran dormint? L'Adram està assegut, arrepenjat al tronc d'un arbre, relativament a prop d'aquest foc que s'està consumint ja. Sap que ha fet el primer torn de guàrdia i que des de cosa de les 2 o una cosa així, més o menys, ha pogut agafar el son. Fins i tot s'hi resistia perquè comença a estar una mica mosca, bueno, més que mosca, cansat d'aquests somnis recurrents. Però fins i tot a ell li ha arribat el cansament i ha fet la capcinada. Darrere teu unes branques peten, signe inequívoc d'una passa furtiva. M'aixecaré en guàrdia a mirar què ha estat aquest soroll. I veus el teu cosí amb un tall d'orella a orella d'on brolla sang a raig. Et mira com incrèdul i et demana: per què m'has matat? T'atansa una mà per intentar-te agafar, tota ensangonada i tremolant. Faig un salt enrere i li dic: només me l'havies de donar, no t'hi havies de resistir. Fas una passa enrere, t'entrebanques i caus, i a l'espera de tocar la teva esquena a terra, et veus engolit per un forat negre on caus amb caiguda lliure. I aquella foguera acaba sent un punt diminut al cel, en una foscor absoluta. I del teu costat amb caiguda lliure apareixes uns ulls vermells injectats en foc, fulgurants, que els acompanya una veu pregona que coneixes i tems a la vegada. Perquè no és Rulgrak. Qui és Joan? Perdó, qui és Adran? És l'esperit que m'he de... Són els ulls i la veu del Frasur Blu. Realment era el meu primer patró com a bruixot. És qui va fer que robés l'amulet que porto al meu cosí mort que se m'ha aparegut abans. I m'aterra i el vull deixar. Vas caient mentre entenc que aquesta mà busca l'amulet per protegir-lo. I un cop brutal et frena de cop. Xoques contra el terra, a la vegada que els ulls
desapareixen i una altra veu pregona. T'intenta calmar. Ara sóc jo el teu patró. Em pertanys. I els teus secrets i els teus malsons m'alimenten. Ara em deixen entrar. I sense esperar resposta, sents que el cap està a punt d'explotar. Quan et trobes al lloc on vas matar el teu cosí, on era? Era a l'esquena d'un petit santuari que hi havia al nostre poble. A la part de darrere hi havia un petit estany on normalment els aprenents de mag com ell hi anaven a meditar, a practicar i d'això. I li vaig fer una emboscada que se'm va escapar de les mans. Només li volia robar l'amulet. I em El trobo tens entre ara... les... Perdona. Ai, no anava a dir... I ara em trobo abocat aquest estanyet mentre... Et deixo continuar, David. El tens entre les cames. Amb... Què el vas matar a les mans? Què tens a les mans? La meva daga. I notes com una mà negra et recorre el braç i t'agafa la teva mà per sobre. Et fa empunyar la daga i te la fa aixecar i te la torna a projectar sobre el teu cosí. Una, i dues, i tres d'una manera obscena, fins que es comença a deformar la figura i la veu et reclama. No paris, ladrón. No paris. Aliè a tot això, veiem un nan. Me l'imagino més proper a la foguera. Amadeu, explica'ns com és en Delc húngar i on està dormint. En Delc és un nan de les muntanyes. És un nan fort, encara és jove. Porta barba, com tots els nans, i dorm més aviat arraulit. Té pors i té secrets que el fan estar inquiet. On està dormint en Delgarg en aquest petit campament que heu fet? En Delcunga dorm molt a prop de la foguera, tapat, diguéssim, arraulit al terra, amb la seva manta que el cobreix i al mateix temps la illa del terra. Delc, de cop, notes una fredor intensa que et desperta. Tens la sensació que el foc no ha estat vetllat i s'ha apagat. Quan obres els ulls, no veus el campament. Veus una cova, una mena de túnel, i sents una opressió molt forta sobre el teu cos, un pes asfixiant. Tens la sensació que et trenca. I una veu aflautada que recordes, que et diu: vaja, un nan en terres d'Arou. Què haig de fer jo ara? Delc recorda ben bé aquella situació. Estava lluitant amb els seus companys als túnels de la mina que regentava el seu clan, quan de cop es va esfondrar el sostre. Ell va córrer endintre esquivant les pedres i tot i així va quedar ràpidament malferit. I en veure el Drow amb aquella cimitarra esmolada tenia por, no volia morir. Volia viure, volia seguir vivint. I per tant... Delc, aquest cop per això...
Aquest cop per això, un cop dius això. A mi se'm m'ha congelat l'Amadeu, no sé si a vosaltres també. Però et sento, Amadeu, Tu em sents? Jo estic congelat la imatge, ara. Però et sentim, vale. Vale. Quan dius lo del pacte, te n'adones que el Drow s'ajup a la gatzoneta i aquella mà de color gris cendra tirant a lilosa llueix amb un anell que en principi hauria de ser teu. Aquell anell amb el que vas fer un pacte perquè t'alliberés. I la veu aflautada del Drow et diu: aquest cop no et deixaré anar per un simple anell. Aquest cop... Anell ho és... Perdona, digues? Dic, aquest anell ho és tot. Aquest anell és tota la meva vida. A mi l'honor dels nans me la porta fluixa. Ara em pertanyeràs i faràs tot el que jo et digui. Em serviràs. I notes com aixeca la cimitarra i un cop brutal al cap et fon tota negra. Al cap d'una estona, una escalfor t'acarona el cos, un cos despullat. Quan obres els ulls, te n'adones que estàs envoltat de drows i que les seves mans ressegueixen el teu cos nu. Et violen la intimitat, et ressegueixen, t'humilien, t'afeiten el cap i la barba, entre gemecs i riures. I una veu que coneixes, que agraeixes i que maleixes a la vegada et diu: Rendeix-te els Drows. Ensenya-m'ho. Dóna'm plaer d'ell. Randall, que això és molt fort, i li comença: Rul, no, això no, els Drows no. I mentre en Delc parla amb somnis en aquesta foguera, sembla que els seus crits incomoden en Thorin. Jordi, explica'ns qui és en Thorin. En Thorin Gorkat és un draconic bàrbar i bruixot. És fort, és atlètic. Somia molt amb els... Té unes pors terribles dels dracs i sempre que dorm doncs té uns somnis que és que els dracs l'agafen, el tiren per terra, es burlen d'ell, li diuen que no és digne de ser un dracònid i això el tormenta moltíssim. On imaginem aquest dracònic dormint en aquest petit campament? Està allunyat de la foguera perquè tenir unes bones escates i està protegit de la pell, doncs no li fa falta gaire el foc. A més, sent un bàrbar, considera que necessita sentir la salvatge, el món salvatge, no? Sentir el fred que li aporta la sensació d'estar viu i de contacte amb tot allò que l'envolta. Thorin, hi ha un moment que notes com una punxada a les dorsals. M'imagino una mà furtiva entre les teves armadures i vestimentes que busca on rascar-se amb aquestes urpes que et caracteritzen. I quan toques, notes a faltar pell, escates, i la teva urpa s'enfonsa endintre amb una sensació estranya i a la vegada
fastigosa. Alguna cosa t'empeny i et fa rodolar. Perds el bosc de vista i de cop et trobes lligat de mans i peus amb cadenes. De panxa en l'aire, descobert. I unes veus que parlen entre elles i discuteixen. Sents que diuen: si ens ho va prendre tot, és que no ens estima, val més que marxi. Però és nostre, ens pertany, és de la nostra sang. Una tercera diu: doncs prenem el que és nostre, si total. No té honor per dur les nostres escates. Sents com alguna cosa et palpa i t'esquinça de cop. 3 caps, 3 dracs apareixen en el teu camp de visió. I sense prestar-te atenció et comencen a buidar, com si fossis una fruita amb closca. La veu de Ruc. Digues. Sí, en Thorin, mentre li està passant això, prem els ulls tan fort com pot i agafa el matxó de pèl que va prendre de la seva mare en el moment que abans de marxar i com que s'aixopluga en el seu record i com que sap que ella el perdona i que d'allò, tot i no saber-ho del cert, però el reconforta pensar que és així i sempre quan pensa en aquest d'això de pensar que la seva mare està allà i que l'estima, veu la figura del seu pare dreta i molt així soberbia, no? Que es mira la seva mare i sent el seu odi cap a ell. No? El seu menyspreu a no haver pogut ser el fill que potser hauria volgut tenir, però que no havia deixat créixer en el fons. Però saps què, Thorin? Rulgrak és un fill de puta. Perquè està aquí dintre amb tu. I quan t'agafes aquest tros de cabell, et diu: que somies en un tros de la teva mare que vas haver de robar? Creus que ella t'estimarà? Vols que et porti un dit? O un pit per tornar a mamar? La teva mà és buida d'un tros de mare robada. Crida el mal que sents a les entranyes. I la veu persisteix i es deleita amb el patiment. És una nit, com tantes altres, en les que segurament quan us llevareu no us explicareu el preu que pagueu al Rulgrak per servir-lo i gaudir dels seus poders. Però falta un dels 5. Lander. Canya, explica'ns qui és Lander. Són 2. Ai, m'he deixat l'Enix, perdó. I una cosa, David, jo no sé si vosaltres el sentiu bé quan parles amb el micro, jo no t'entenc ni et sento gaire bé. Ni amb efecte ni sense? Quan parles quan parles normal sí, amb l'efecte del micro amb no se't sent bé. Val, d'acord. Trec reverberació, poder? Costa molt d'entendre què dius. Ok. I també està fluix. Això no sé si puc fer res jo. Ander. Lander és un humà llarga d'uns 30 anys, 1,70 o així. I és un clergue del coneixement que dura el doctor. On ens l'imaginem dormint d'aquest petit campament? Està dormint no gaire lluny del foc, al costat d'una pedra, que li fa com de protecció per un costat, amb una manta per sobre,
i es va removent, perquè últimament té uns somnis que li van tornant una i altra vegada al cap de fa molt de temps. I va veient imatges d'una noia molt bonica. Va veient els seus cabells. On sou, Ander? Estan en un lloc que coneix bé. És un temple. Però no és el seu temple. El seu temple el coneix. El coneix perquè allà va deixar aquesta noia. És el temple de Sune. De fet, aquesta noia, per enèsima vegada, et besa. I entenc que la passió i la culpa se't barregen i es reflecteixen en la teva cara, cosa que fa que ta germana et miri i et digui: vols que parem? I això li va retornant al cap. Sí, però ara no. Per què ara no, si estem sols? Perquè no pot ser. Per què ara no, si esteu despullats? I te n'adones, i tant tu com ta germana esteu despullats. I una veu de més enllà no et convida, et recrimina. Per què ara no? Si fa molt temps que ho feu i no ens heu dit res. Depravats! I de l'ombra, de darrere d'una columna, surt ta mare, Ander. Però la Helga l'obvia i et toca el pit i en desig et diu: per què ara no, Ander? Per què ara no, Ander? Perquè ja està, perquè s'ha acabat. Perquè no pot ser. Sí, ara que hi som ta mare i jo no pot ser, no? I veus que surt ton pare d'un altre racó del temple. Ta germana et mira i No, sents deixeu-me. ombres al teu costat. Ja està. Ander? Per què no, Ander? I ara sí, mentre els somnis s'agiten, anem a l'única integrant femenina del grup, la Nix. Montse, explica'ns qui és la Nix i on la podem veure en aquest campament. La Nix s'haurà buscat un lloc a la vora del foc, però el suficientment apartat de tothom. És una drow d'orelles punxegudes i cabellera llarga fins a la cintura de color blanc. Els ulls blaus, gairebé transparents, són d'aquells que s'amaguen sovint i que busquen controlar l'entorn. No se'n fia pràcticament de ningú. I per això està una mica separada, perquè encara no ho acaba de veure clar. I a sobre a les nits li costa un munt de dormir. Encara més si està a prop dels altres. Per tant, ha buscat el seu espai i s'ha arraulit tan a prop del foc com ha pogut. Els teus somnis són recurrents i són inquietants perquè són buidor i negror. Et sents possiblement sola, perduda, sense un camí que recórrer. Només quan ell es manifesta, veus el camí davant teu a seguir.
de puta, camina. No et pensis que no sé què va ser tu. Però tu caminaràs per on passin les meves putes passes. Camina. Davant teu, amb aquestes paraules, com si fessin llum, s'obre un petit camí sense bifurcacions, sense possibilitat de saltar marges. És opressiu, recte. És un camí que faig amb pressa, com si el fet d'anar molt de pressa fes que en algun moment aparegués alguna bifurcació. Però resulta, davant de la meva desesperació, que per molt que corri, aquest camí es manté d'una sola direcció. I en sentir que sap qui sóc, jo sé que sap qui sóc, sé que sap el meu nom, però sé que no ha ficat cara al nom. I la por m'estremeix. Només de pensar que em pot descobrir, apreto cames i segueixo corrent. I de cop, una cosa perceps al mig del camí. Un objecte. I quan t'apropes el reconeixes. És teu. El portaves a sobre. Què és? És un llibre. Te'l busques i no te'l trobes. Fet que constata que estàs caminant en cercles. Caminaràs per on jo et digui i no sortiràs del meu camí. I em sento com en un circuit de cavalls. Com qui està atrapat donant voltes i voltes i voltes i no té cap altra alternativa que girar. Del meu camí. Les veus us ressonen. La nit us angoixa en l'inconscient. I de cop es fa el silenci en la vostra ment. Rulgrag ja no us parla. Sentiu una buidor i un alliberament com feia setmanes? Mesos? Quan fa que veu fer el pacte amb ell? Les veus han parat. I l'extraordinari del fet us desvetlla. Qui és el primer a obrir els ulls? Jo gairebé... Bueno, doncs l'Amix. Em desperto suada de córrer i m'ha semblat sentir que cridaven Drows i de cop he obert els ulls i veig les flames d'aquest foc que encara crema, però la llum s'està començant a il·luminar l'entorn. De fet, Nix, el que pots veure és que aquest foc agonitzant es veu potenciat per un mur de boira que us envolta. Una mena de... com t'ho diria? Una mena de Volutes. mur gairebé físic que us envolta i balla en petites volutes al vostre voltant. Fes-me una tirada de percepció, si us plau. Classe de dificultat 12. Adran, despertes. Jo em desperto també perquè és del sobresalt. De clavar la daga a l'arrel de l'arbre que tenia al costat i obrir els ulls. I de cop i volta el silenci. Jo els obro i veig que a la Nix, dreta al voltant, a davant del foc, contemplant una boira que no hi hauria de ser. I a més, segurament, i això m'ho dirà la Montse,
La de cara de la Nix és... Et crida l'atenció perquè, Nix, els arbres que us envolten no són els arbres amb què us heu anat a dormir. Estan recargolats, castigats per la vida. Són foscos. I amb prou feines, alguns tenen fulles. Tenen un caire fantasmagòric, tocats per la mort. Em miro l'Adran i li dic: no som al mateix lloc on ens vam adormir ahir. Aquests Thorin, arbres no són pas despertes. els mateixos. Com? Has dit? Jo també. Despertes. Sí, el Thorin també resisteix a obrir els ulls perquè el somni que ha sigut bastant potent i el primer que fa és tocar-se darrere l'esquena per saber si la té sencera, perquè li fa patir molt que, doncs, això, no? Que pugui alguna cosa d'aquesta ser veritat. Thorin, al girar-te el que veus és un mur de boira gairebé físic, tens la sensació. A 1 metre de tu. La primera sensació és intentar tocar aquesta boira, com tot estranyat, no? Em toco la boira i no entenc què està passant. Aquesta Al tocar-la, gairebé com si fos tan densa com t'ho diria? Com una petita crema lleugera. Al tocar-la, se t'enganxa els dits i a l'apartar-te fa unes volutes que es torna a ajuntar amb el mur. I quan veig que passa això, em poso de peus de cop i en alerta. I és com si despertés de cop i volta del que estic veient al meu voltant, no? De tot aquest lloc on hem anat a parar. Ander, tu mateix, quan... Perdona. I em miro els meus companys com transmetent-hi, doncs, això, urgència de què està passant aquí, no? Ander, quan tu diguis, entres, ens falta la Madeu, que està batallant amb la webcam, que no se li connecta, però no sé si ens sent o pot parlar. Sí, hi és. Sí, pots parlar. Ah, sí? Espera't. Doncs, perquè no el tinc pillat des de l'OBS, el pillo en un moment. Tu diràs, Ander. L'Ander es va despertant també i està bastant impertèrrit. Sí que està expectant a veure què coi ha passat perquè va sentint els seus companys d'aquí que estan intentant indagar a veure què ha passat. I de moment es queda bastant a l'expectativa. Amadeu? Sí. Et sento. No sé què ha passat amb la càmera, se n'ha anat. Tranquil. Doncs en Delc també es desperta, es toca el dit, no? Buscant aquell anell que en els somnis ha recordat i recorda que el va haver de donar al Drow per salvar la vida. I quan veu els seus companys, doncs, tots preocupats per la boira, ell també s'hi fixa i es queda en to de guàrdia. Agafa el seu escut, plega ràpid la manta i es posa en guàrdia. Tinc una pregunta. Entre vosaltres, malgrat l'estranyesa i la urgència que us pugui portar la situació, us endivinareu el neguit d'aquesta nit a la cara? Ha estat prou potent. Jo crec que, almenys per part meva, és endevinable. No sé si els altres poden mentir millor que jo, però jo sí que estic és un entre trasbals i lleugerit, perquè tot el que trasbalsava de cop i volta ha desaparegut. I això no sé si m'està agradant molt o gens, perquè és una situació a la que no hi estava acostumada, però que no és... Vull dir que hi ha hagut alguna cosa rara, es pot endevinar amb facilitat.
La Toni buidor... tampoc no té massa clar, no? Perquè, clar, o sigui, acaba de sortir d'un somni i sembla en realitat que estigui dintre un altre somni. I, clar, i ara veu els seus companys i no sap discernir si això és real o no és real. No té un punt de, ostres, no sé si realment està passant això i sí que veu, o almenys ell també se sent, no?, com una mica com que té pànic, no?, a això, perquè no sap si és real o no i veu que tampoc no estan fins del tot. De fet, hi ha diverses coses que ara mateix us poden preocupar i alterar. No només que us envolta un mur de boira dens, no només que el bosc que sembla que on heu despertat no és en el que veu anar a dormir, sinó que a més aquella veu persistent, nociva i pesada ha desaparegut. És com aquell soroll estàtic que de cop desapareix i que us n'adoneu la de temps que feia que convivíeu amb ell. És una novetat absoluta, que ara mateix és un secret a veus entre vosaltres, perquè malgrat us sabeu no us ho heu dit. I mentre observeu, us situeu i païu la situació, el mur de boira es mou i obre un camí en direcció oest, deixant veure-us un bosc negre i amenaçador. En Delc és un nan, és a dir, és imperturbable en aquest sentit. No mostrar sentiments és absolutament, li queda absolutament tan lluny, de fet no sap ni si ho sabria fer. I el fet de sentir que en Rulgrac ja no és dins seu li fa sentir fins i tot una mica de por, en el sentit de que ell veia aquell poder adquirit com una manera de sobreviure al món, no? I ara té por realment de quedar-se sense el poder de bruixot que li ha donat Rul. Sabeu segur si encara el teniu? I, evidentment, és una de les coses que provarà en Delc i llançarà un llamp d'aquests, que no sé com seria en català, però que Eldritch Blast aquest. Explica'm què veiem. Doncs en Delc aixeca la mà dreta, que és la que té lliure, perquè l'altre hi té l'escut, obrirà la mà, el palmell de la mà ben obert i intentarà que li surti un raig d'energia d'aquestes potents que donen un bon xoc. Una llum il·lumina la zona, de fet reflexa contra aquests murs blancs de boira i fa que la llum es multipliqui, gairebé sigui cegadora. Fa una explosió. I al cap d'uns segons sentiu un udol vora vostra. I una bronca de ladren al Delc. Dic, hòstia santa, sigues una mica més discret, tio, que no sabem on som. Obre una mica els ulls abans de fer l'estúpid i m'avançaré corrent cap al pas on s'obre aquesta boira i que dedueixo que no sé si l'udol ha vingut d'allà per mirar una mica el terreny, a veure on punyetes som i com podem moure'ns per aquí. En Delc, tot i la bronca que li ha fotut l'Ander al ladren, esbossa un mig somriure sota la barba. El fet de veure que el poder continua amb ell li encanta. Hi ha un piqué entre l'Adran i el Delc pel fet de ser elf i nan?
Home, a veure, la companyia fa un temps que rutlla i en Delc, evidentment, no es fiarà mai de l'Ander. És a dir, abans de confiar-li alguna de les seves coses, hauria de passar una cosa molt gran, per no dir ja amb la mig. Això seria, bàsicament, Entenc que impossible. No és tens a dir, habilitat per posar noms semblants, però entenc que hauries de dir Adran. Ladran, perdó, sí, m'estic confonent, eh? És a dir, Vale. el Ladran, que és l'elf, i l'Anis, que és Drow, encara pitjor. O sigui que no hi ha mal rotllo, però d'allò que se'n diu confiança no seria el... Aquest Sí. elf, morè i àgil, avança corrent. Darrere seu sembla que remogui una mica les parets de boira que us envolten. I el que veus, Adran, és... Fes-me una tirada de percepció, si us plau. Thorin, Ander, veieu l'Adran que s'avança a través del passadís de boira. Delc, que acaba de fer esclatar un dels seus encanteris, i segurament això us confirma el fet de que els poders com a bruixots encara us acompanyen malgrat el vostre patró ja no parla amb vosaltres. L'Adran s'atura perquè davant seu el que veu és que a un centenar de metres el bosc s'acaba. I el camí s'enfila direcció a un cel de color plom que tot just trenca un nou matí. Vale. El Thorin agafarà la seva espasa de dos mans, posant-se en guàrdia, i seguirà l'Adran. Vigilant a banda i banda, patint perquè aquest soroll que ha sentit no sigui el que la seva intuïció li comença a fer entendre que potser no és un llop qualsevol. Nix, veus que entenc que tothom està dret, no sé l'Ander massa per on passa, però tinc la sensació que t'estàs quedant l'última de la companyia. M'estic quedant l'última. L'Ander expressament. està amb ella, més o menys, a la seva alçada. Vale, doncs esteu els últims. I noteu com la boira us pressiona, acostant-vos cap a vosaltres. Mentre teniu la sensació que dintre aquesta boira hi ha alguna cosa que us setja, que us vigila. Apretant les dents, per mi, pensaré, ara no parles, però això és cosa teva segur. Perquè veig aquest camí, un altre cop, gairebé clavat al dels meus somnis, amb el que no tenim cap alternativa que anar endavant. I penso, fill de la gran puta, tornes a decidir per mi? Em miraré l'Ander, a veure si segueix, i torno a sentir aquest udol. I miro a banda i banda a veure si veig res. Els sentiu llunyans, però són més. Són més que un udol. Possiblement una llopada? Llops normals? Davant teu, Nix, Ander, aquest camí, aquesta placeta que us havia deixat la boira del campament s'estreny, gairebé us oprimeix, obligant-vos a desfilar endavant darrere l'Ardan, en Delc i en Thorin. L'Ander Però sabeu que la boira no és un mur. El podeu travessar si voleu. L'Ander està serè. Fins i tot davant de desastres sempre es manté bastant serè. Ha estat tan aïllat tant de temps que rarament parla i la seva contemplació el fa veure les coses
des d'una altra perspectiva. I mirant-se a la Nick, li fa un gruny i un gest de tirem endavant. I amb aquestes gest tiro endavant. I el segueix. Tancant el glob, l'Ander. A mesura que aneu caminant... Perdoneu, digueu. No, anava a dir que veieu que l'Adgar torna corrent i els diu el bosc s'acaba aviat, però... I el nostre campament i se n'adona aquí que la boira se'ns menja, diguem-ne, i ens porta. I gairebé vol fer un petit intent de si es pot travessar aquesta boira. Si poses la mà, veus que la mà la travessa i no notes massa res. I me'ls miro i els dic que cap allà no sembla que hi hagi res de bo. Agafo un cap de corda perquè no me'n refio massa i dic merda, canya, com et deies? Ander, Ander, aguanta'm això un moment i em ficaré a dins de la boira a veure si es pot sortir d'aquí. El silenci m'agrada, però hi ha alguna cosa que gairebé em fa més temor que el que veníem vivint fins ara. Li agafo la corda i en poques paraules li dic no sé si serà pitjor. Veieu que l'Adran entra a la boira, darrere seu es plega, gairebé com si fos una massa de pa, una massa mare de pa, que l'acaba engolint. I quan entres, Ander, paradoxalment, els teus ulls el que troben allà és la foscor absoluta. És quelcom desorientador i angoixant a la vegada. I em fas una tirada de Constitució, si us plau. Classe de dificultat 20. Hòstia! Espera't. Constitució 20. Segur que l'he tret. Pot ser que tinguis un superpoder per morir sempre a la primera sessió d'un... Tinc una certa... Perquè t'has tret un 9, macho. Molt bé. I en aquest moment entres a la boira de Baròvia, a la boira d'Estrat, la boira que ara mateix abraça el desconegut bosc d'Esvàlits. I sents com alguna cosa et consumeix i la pell se't resseca, els llavis se't clivellen, comença a faltar l'aire i guanyes un estat de cansament. Hòstia, vale. Primer torn. Ander, la corda ni la notes tensa, ni notes cap moviment brusc. Res que et dongui alerta del drama que ara mateix està vivint l'Ander, mig metre davant teu. Delk, Nix i Thorin veieu l'Ander aguantant la corda tranquil·lament, mentre darrere seu el camí s'obre, s'eixampla i us deixa veure cada vegada de forma més clara un paisatge gairebé grotesc, com enverinat per la pròpia mort. Arbres recargolats que es confonen amb terra que podria ser carbó. Un camí que el travessa, que a la vegada puja. I una boira, una calitja, que no us permet veure més enllà. Thorin, Nix, Delk i Ander, què feu? Jo el crido, perquè estic aguantant la corda. No sé si la corda es mou o no. D'acord. Què crides concretament? Tu!
Què fas? Adran, es diu Adran. Ja. Nix, Thorin, veieu que... Bueno, anem refrescant noms perquè igual ara... Nix i Thorin i Delk, veieu que l'Ander crida l'Adran. En Thorin, com que es mira la corda i veu que no es mou, té un pressentiment que li està passant alguna cosa, perquè si estigués volent anar cap a un lloc, la corda aniria endavant, però està paralitzat. I clar, Bona pregunta. L'Adran està quiet? Bueno, la corda no es mou. Per tant, se sospita que està quiet i clar, pensa, si està quiet és que li passa alguna cosa. I fa com... va cap a l'Ander i li diu, li està passant alguna cosa. Ho intueixo. Adran, tirada de salvació Constitució, classe dificultat 20. Delk es gira i... Sensació? Agafant la corda, tinc alguna sensació d'algo? Això ens haurà d'explicar l'Adran. Adran, de cop els ulls et comencen a fer molt mal i tens la sensació que se t'estan retraient mentre les conques dels ulls se t'enfosqueixen i comences a perdre pes d'una manera inexplicable. Aquí sí que si tinc pulmons... Els tindràs? Diré, traieu-me d'aquí! Vull dir que la meva frase serà aquesta de dir, traieu-me d'aquí! I gairebé que em deixaré caure a terra agafant-me els ulls perquè tinc la sensació que els estic perdent. La pregunta és, ho sentim? Sí, ho sentiu? El teniu aquí davant, o sigui, està cridant a 1 metre vostre. Jo l'he cridat i no hi he dit res. Pues, al sentir això, el tibo cap a mi. I a la que t'hi veu, surt un Adran, demacrat, com si hagués estat un mes, vagant pel desert. Però amb l'horrible visió que al sortir, aquesta pell gairebé apergaminada, aquests ulls enfonsats i aquests llavis clivellats, experimenten un progrés, un retorn a la carn i a la humitat, com si d'una pansa s'inflés un altre cop a raïm. Adran, acumules 2 nivells de cansament. 2 nivells de cansament en 10 minuts de partida, molt bé. Està molt bé, està molt bé. En Delk té coses a dir, En Delk... Delk, digues, endavant. En sentit tot això, s'ha girat i interiorment quasi que pensa, aquests elfs sempre estan fotent de les seves. En què pensen? I ara això ho dius en veu alta? A la pell. No, és interior, és un sentiment que de nan dels elfs aquests estan bojos no saben pas el que es fan a la vida. Jo me'ls queda allà mal plantat mirant a veure què passarà. Jo us miro i em veieu aterroritzat. És a dir... No sé com hem arribat aquí ni què és això, però estem atrapadíssims. I m'aparto de la boira amb por i em torno a mirar aquest bosc. La boira... Digueu, perdó. En sentir això li diu, què cony hem d'estar atrapats? Si per allà hi ha el camí, no has dit? Un camí que no seguíem, Delk. No estàvem en aquest bosc. Però per allà podem marxar, collons. Sempre fent coses de les que no toquen. Ja m'ho explicaràs. Els sento discutir i em miro el camí i començo a anar en aquella direcció. Vull sortir d'aquí i vull veure què merdes hi ha allà. Nix
M'imagino les teves vestimentes, crec que d'un color lilós, si no recordo malament, llargues, volejar per la teva determinació mentre enfiles el camí. I com si fos una ombra al teu costat, veus coses a l'altra banda de la boira que fins i tot identifiques sonorament. Uns grunys que et segueixen, mentre al voltant d'en Thorin, en Delk, Ladran i Lander, altres ombres es desdibuixen més netament i us amenacen. I crido, en guàrdia! I tots en guàrdia. Sí, ens posem en guàrdia. Les ombres... Digues. No, en Torin ja tenia l'espasa a dos mans a punt i mira cap on està mirant la Nitx i s'acostarà amb ella per si està en perill i li pot donar ajuda. De fet, us n'adoneu que les ombres a vegades insinuen llops enormes, a vegades transmuten, es desfiguren, agafant formes monstruoses. I teniu la sensació que el que fan és atiar els que més enrere esteu. I a que tu, Nix, perds les ombres de vista del teu voltant fins que arriba un punt que surts del bosc i davant teu veus un camí llarg, trillat per carros, sobretot per carros, i que a la dreta puja mentre un vent fred i glaçat et talla gairebé les galtes. Veniu, els crido, cap aquí! En Delk va mirar en sentir això. En mirar cap a la... Jo estava al seu darrere. I jo estic venint, més a poc del que us tinc acostumats. Però estic sortint d'aquí, o sigui, aquesta boira m'empeny i jo no em deixaré atrapar per cansat que estigui. Hi ha un moment que tots 5 sortiu d'aquest bosc, del bosc d'Svalich. I davant vostre, un camí, l'únic camí de fet, us mena cap a l'est. La temperatura baixa i fins i tot a vegades el vent porta alguna volva de neu. I un cel pesat us asfixia pel color i per l'opressió del lloc, perquè és depriment. Soques trencades, testimonis de mort en cada passa que feu. I darrere vostre, com si fos un taló, la boira es tenca. I malgrat no en sentiu el soroll, teniu la sensació que com una porta gegantina i omniosa, us tanca en aquest nou món en el que heu entrat. Dius que el camí puja? El camí va cap a l'est, però a nivell de desnivell, malgrat la redundància, fa pujada. Fa com un turonet. Bé, sembla que no té massa... Sí, podria fer com un turonet. Va pujant paulatinament i pel costat el bosc l'acompanya. O sigui, entenc que nosaltres estem doncs com al final del camí. Sí. De fet, esteu al final oest de Barovia. En Delk pujarà pel camí, és a dir, entenc que tots anirem seguint el camí perquè si més s'ins tanca la boira... Aneu caminant i el fred es va intensificant. Un últim udol gairebé sembla que us dongui la benvinguda a aquesta nova terra. Queda llunyà ja,
I de mica en mica comenceu a veure unes muralles a l'esquerra. Unes muralles que aneu flanquejant, que aneu caminant en paral·lel. Us queden lluny fins que trobeu una cruïlla. La cruïlla us mena un camí al nord o seguir el camí de l'est. I quan mireu al nord, lluny en la muralla, veieu una barbacana. Perdó, què és una barbacana? Sí. Perdoneu, la barbacana és aquesta fortificació doble que normalment, Sí. on hi ha la porta de les muralles, que són dos torres, sí? Sí. Aquí el camí es ramifica, com us he dit. I aquest camí del nord ascendeix cap a... De fet, és com una mena de penya-segat rocós que queda a darrere. I a dalt de tot, aquesta muralla la veieu que està reforçada amb aproximadament amb uns contraforts de 50 peus. Sembla que la muralla rodeja alguna cosa. I en unes petites torxes que indiquen senyal de vida tant en les barbacanes com de tant en tant en les muralles. Jo dic, El senyal... anem a preguntar on som, no? Sí, estaria bé. Si podem saber què ha passat i per què estem aquí. Entenc que comenceu a caminar cap al nord. A mida que comenceu a guanyar el desnivell que us hi porta, veieu que més enllà del mur hi ha copes de pins que comencen a estar nevats a dintre la muralla. I que també de dintre la muralla en surten petites volutes de fum, segurament de cases. I de cop escolteu de forma molt llunyana el repic d'unes campanes que van més enllà d'aquestes muralles. De fet, aquestes campanes venen d'una abadia que podeu veure a dalt de tot d'un penya-segat darrere les muralles, d'una abadia de pedra enclavada en plena muntanya, elevada sobre la població. El repic constant, gairebé és tentador, és com si us convidés a venir. I de tant en tant, un silenci entre elles fa que la boira i el cel us sembli més opressiu. És difícil saber a quina distància està. Però sembla ser que aquesta abadia estaria dintre del recinte. Quan arribeu a davant de la barbacana, el fred s'ha intensificat molt i la brisa comença ja a bufar. No sé si aneu molt abrigats, però ho necessitaríeu. El fred us començarà a calar. No en excés... Quan hem arribat estava matinant tot plegat. I a part de que entenc que sí que fa fred i d'això, però el dia ha avançat gaire? No, esteu encara a primeres hores del matí. Primeres hores del matí. Vale. I veiem les muralles? Sí, de fet davant vostre hi han dues torres quadrades amb un sostre punxegut que flanquegen un arc de pedra, l'entrada al recinte, que està tancada per un parell de portes de fusta
fusta reforçada, amb ferro. És una porta de 12 peus d'alt. I a dalt, tallat en l'arc, per sobre de les portes, hi ha un nom. Cresc. En Delc, és a dir, intentarà parlamentar o... Que es pot entrar aquí? Tens la sensació que el crit se te l'endú aquesta brisa gèlida. Però de cop, d'una de les finestres de la barbacana, veieu que surt un soldat. De fet, és un batidor, és un paio vestit amb cuirs, un arc. Qui va? Sentiu que crida. En Thorin diu: deixeu-nos entrar, tenim gana. Volem descansar també. Portem aquí moltes hores a la intempèrie. Volem un plat calent i recuperar-nos. Marxeu! Sentiu que diu un segon des d'una altra torre. No obrim les portes de Cresc a ningú. Ja sigui perquè sou servents d'Estrat o perquè sou enemics. Però de qui esteu parlant? Nosaltres no sabem ni on som. La boira ens ha portat aquí. Deixeu-nos entrar, si us plau, i expliqueu-nos on som. Veus que un de la barbacana, el de la barbacana dreta, entra dintre la torre i sentiu un repicar petit de campaneta. Cling, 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 cling. El de la barbacana de l'altra banda us fa gestos de que us espereu. I per les muralles, que són llargues, llargues, que gairebé les perdeu de vista, apareix al cap d'una estona un tercer personatge. Aquest per això no és un batidor. Té un aire més noble, i així ho diuen les seves vestidures. Té una pell morena, una barba blanca i unes entrades, senyal de la seva avançada edat. Veieu que repeteix la primera pregunta que us han fet. Qui sou i d'on veniu? No ho sabem, de cop i volta hem despertat al bosc. No sabem de qui parla, no sabem qui és aquest Estrat. Necessitem menjar i estar calents. Som una colla d'aventurers. Veieu que el batidor parla amb aquest senyor i el senyor assenteix. Perspicàcia, si us plau. Tothom. Classe de dificultat 12. Estic amb avantatge. Com és que estic amb avantatge? Sí, és que estic molt fi. Hòstia, ladren. Falta gent, no? No, però l'Ander entenc que és l'únic que la supera, eh? L'Ander ha tret un 17, el Thorin un 4, en Dake un 6... Val. I tu diràs què faràs, Ander, però el que llegeixes amb aquest senyor és una gran angoixa. Automàticament, les enormes portes de Cresc s'obren davant vostre. I un altre batidor us fa senyals per que entreu. A través de la porta, el que veieu és un bosc i unes primeres cabanes de fusta.
Jo els dic, estigueu atents. No sabeu a què ens enfrontem, però aquest home no està segur amb nosaltres. No té clar que es pugui refiar de nosaltres. Per què quan tirem aquí qualsevol cosa ens surt Erevan en comptes de Thorin? Perquè a sota t'has de canviar el Has de personatge canviar on el diu nom. as no sé què, o com no sé què. Comenceu a caminar, travesseu el llindar d'aquest arc entre les barbacanes i darrere vostre les portes es tanquen, gairebé recordant-vos com la boira s'havia tancat darrere vostre. I amb aquest soroll omniós i potser per l'Enix una mica angoixant, deixem sessió i continuarem. Som a Cresc! Apa! He entrat. Ja heu entrat. I tornem a Baròvia. Ens veiem a la propera. Gràcies a tots. Bona nit. Vinga. Som-hi, Bona bona nit. nit. Say after me, it's no better to be safe than sorry.